Stop Mare Mortum. Y bueno, yo conozco a Celia, presento a Celia y Luisa, y nada, que os cuenten un poco cuál es su trabajo y qué llevan desempeñando, me salía en catalán, y que os expliquen un poco cuál es su trabajo y cuál es su labor. Gracias. Hola, bona tarda. Bueno, pels que no ens coneixeu, us explicaré una miqueta qui som Stop Mare Mortum. Stop Mare Mortum va néixer l'any 2015, a l'abril, en concret a Barcelona, després de l'enfonsament d'un vaixell on van morir 900 persones, la meitat d'ells eren canalla, i això va provocar que tot un grup d'entitats, ONGs, activistes socials i gent de tota mena, pues, decidís crear aquesta plataforma per dir prou a les morts a la Mediterrània. A Tarragona, al setembre del mateix any, després d'una reunió de la coordinadora d'ONGs, es va plantejar també pues que alguna cosa s'havia de fer. Es va presentar una moció a l'Ajuntament i tota aquesta gent que s'havia arruïnit van decidir també pues, adherir-nos a Stop Mare Mortum. Llavors, com a plataforma, bàsicament ciutadana, formada per persones i entitats, tenim uns tres eixos de treball. El principal són la sensibilització, la mobilització i la incidència política. En el tema de la sensibilització creiem que hi ha molta feina a fer perquè ens hem d'enfrontar pues, a molta indiferència davant del patiment tan enorme que estan patint tantes persones, i hem de lluitar contra estereotips, contra xenofòbies, islamofòbia i un munt d'altres entrebancs que es posen a l'acolliment de les persones. No? Per això regularment fem xerrades, difonem informació per les xarxes socials, participem en tota mena d'actes que puguem, que vegem que van també encaminats a tota aquesta temàtica. No? També treballem bastant el tema de les mobilitzacions per treure al carrer aquestes reivindicacions, fer visible que hi ha persones que estan disposades a reclamar que la societat s'involucri en la solució d'aquest conflicte que està portant actualment més de 60 milions de persones desplaçades arreu del món, i els que estan trucant en aquest moment a les portes d'Europa, que no poden venir d'una manera segura i que no estem acollint ni estem responent tal com cal. Per això periòdicament fem accions al carrer a les que intentem arribar al públic que potser no ve una xerrada en un lloc tancat, a un públic diferent. I bueno, és un tema en el que procurem, si més no cada mes, fer alguna cosa. I per últim també intentem fer incidència política dintre del nostre abast, exigint a tots els governs, a tots els nivells, ja sigui nacional, local o la Generalitat, que s'impliquin i que ja com a mínim que compleixin les lleis que ells mateixos han signat, i que no es refugiïn en bueno, no sé en què s'estan dedicant, que no estan ni complint els tractats que hem firmat. No? Per això nosaltres reivindiquem tot un seguit de coses, entre altres, i potser la idea inicial, que s'aturi ja les morts al Mediterrani. És urgent i necessari crear vies segures i legals que permetin que les persones puguin fugir dels seus països i arribar fins aquí sense haver-se de jugar la vida. Hi ha una cosa molt curiosa per poder sol·licitar asil, que és que no el pots demanar des del lloc d'on vens, sinó que has d'arribar a un país i un cop ets allí, arribis com puguis, és quan pots fer la sol·licitud. Estem veient que hi ha algunes petites iniciatives que també es podrien portar a terme aquí a Catalunya. De fet, fa uns dies, a la comissió del grup de treball per la protecció dels refugiats del Parlament de Catalunya, Stop Mare Mortum, que ha estat convidat també a presentar propostes, va posar un parell d'exemples que es podrien dur a terme aquí. Un d'ells seria, per exemple, fer un corredor humanitari, com ja s'ha fet a Itàlia i la setmana passada se'n va signar un cas a França, que a través d'entitats, en aquest cas eclesiàstiques, s'ha fet un conveni
que a Itàlia hi ha permès que arribin més de 700 persones, fora de les quotes aquestes que ja se suposa que van funcionant, establertes per la comunitat, que permetrà que vinguin persones directament portades des d'origen, persones que estan, per exemple, a Itàlia les han portat de Turquia, que tot i que hi ha 2.700.000 refugiats no els pot atendre com cal, i a França també s'han compromès a portar-ne unes 500 persones. O també fer alguns programes específics, com un que s'ha fet a Andalusia, que es diu MENA, que és per l'acolliment i seguiment de nens de menors no acompanyats. Són iniciatives que podrien ajudar a encarrilar el patiment d'aquestes persones. També volem reivindicar coses com la lliure circulació i la protecció dels drets humans. Això en teoria són drets consagrats que estan a la Carta dels Drets Humans, als tractats de Ginebra, però que no s'estan complint. També cal fer un canvi real a les polítiques migratòries racistes i xenòfobes, perquè no s'està tractant igual a les persones depenent dels seus orígens i això no és just. Cal també un enfocament comú europeu en la gestió de les migracions. S'està trobant moltes divergències en el si de la Unió Europea per dur a terme el tracte d'aquest conflicte, no? I evidentment abordar les causes de l'origen d'aquestes migracions, perquè una cosa el que no hauríem d'arribar és a... Està molt lluny, se sent molt fort. Vale. Bueno, pues això, treballant les causes dels orígens, els conflictes que haguessin de permetre que no hi hagi aquestes migracions. I també, a l'hora de la veritat, una política de cooperació transformadora, perquè no n'hi ha prou amb polítiques assistencials, d'anar tapant forats o tal, que deixen les persones en situacions vulnerables de totes maneres. No? Bueno, us volia donar unes quantes dades així a nivell... S'acopla? Sí, jo em sento així. Unes quantes dades una mica llamatives, no? Que amb pocs números te'n dones compte de com estan les coses. Entre l'any 2000 i el 2015 han mort més de 30.000 persones, mort o s'han desaparegut al Mediterrani, segons dades oficials, que segurament seran moltes més. El 2015, 1 milió de persones van arribar a Europa per mar. D'aquestes, més de 3.700 hi van morir. I més de la meitat d'elles eren criatures. L'any 2006 van ser ja 5.000 morts o desapareguts. I el tancament d'Europa i el tancament de fronteres i el forçar les persones a buscar vies més perilloses com venir des de Líbia cap a Itàlia no ha fet més que incrementar aquestes dades. Europa té un... Traient Alemanya i alguns casos que han acollit més d'un milió de persones, Europa està tenint unes taxes d'acolliment molt baixes i en canvi països molt propers i molt més pobres que el nostre, a Síria, estan reubicant moltes persones. Al Líban, per exemple, un de cada 5 persones ja són refugiades. A Jordània el 10% de la població. A Turquia arriben els 2,7 milions de persones ja. I aquí, en canvi, no tenim mitjans per acollir les 160.000 que ens van comprometre a fer. En fi, i això parlant de Síria, que és un cas molt colpidor, però estan venint persones d'altres països que també hi veuen conflictes molt greus, com tots els que ens arriben per la frontera sud en gran part, Somàlia, Afganistan, Eritrea, Iemen. En fi, i per últim volia comentar que som totalment contraris a fer distinció entre persona emigrada o refugiada, perquè tot i que és una distinció quasi política, no? Es diu que el refugiat, que és el que té dret a poder sol·licitar asil segons les normatives que hi ha ara mateix, és la persona que veu en perill la seva vida i per això no pot regressar al seu país. Per causes polítiques, de guerres, de condició sexual, religioses, per moltes causes.
i diferencien políticament amb els que fugen per causes econòmiques, però diuen, bueno, aquesta gent no corre perill la seva vida al seu país, però potser el perill de morir de gana també és una causa prou legítima per intentar en un altre lloc. Així que només volia dir que la distinció, aquesta distinció és una arma política per no assumir responsabilitats i tothom ha de tenir dret a ser acollit. I ara passo la paraula a la Cèlia. Bé. Bé, després de veure una mica així en general els objectius de la plataforma i veure la realitat, jo em limitaré més a veure què fa la Unió Europea davant de tot això, d'aquestes dades que acabem de donar, i què fa Espanya, també el govern espanyol i Catalunya, perquè ja portem un any i mig, no? I ens pensàvem que seria una plataforma que seria temporal perquè se solucionarien tots aquests problemes, però veiem que això va per llarg i hem de seguir denunciant aquestes coses. Què ha fet la Unió Europea? Doncs, com ja sabeu, tancar fronteres. Aquí tenim una frontera també, a la frontera sud d'Espanya, i ha servit una mica de model aquesta frontera que tenim al sud, perquè l'empresa que ha fabricat aquesta tanca és la mateixa que va fabricar a Hongria el mateix mur, un mur que ha estat completament tancat, no deixen passar ningú. Per tant, no som model de polítiques migratòries bones, sinó que som model de construcció de murs. Què més ha fet la Unió Europea? Doncs va proposar unes quotes. No sé si en recordeu que van dir que 16.000 persones a Espanya havien de venir, havien de tenir el dret de l'asil i que durant 2 anys tenien temps per portar totes aquestes persones. Què ha fet Espanya? Doncs al febrer del 2017 havien arribat 390 i poc. Si seguim aquest, bueno, 1.034, perdó, ha pujat més. Però és que si seguim aquest ritme, necessitaríem 14 anys per complir aquestes quotes que s'està plantejant la Unió Europea. Què més ha fet? Pues un control més dur d'aquestes fronteres. El 2015, a Itàlia, hi havia una tasca de salvament que es deia Operació Mare Nostrum, que d'aquí una mica ve el nom, no? Perquè ells feien salvament. Mare Nostrum era tasca humanitària i de salvament. Els hi costava 9 milions d'euros al mes aquesta tasca i hi va arribar un moment que no podien assumir-la i van demanar ajuda a la Unió Europea i van dir, sisplau, ajudeu-nos perquè són refugiats o persones que volen vindre a Europa, no volen vindre a Itàlia. És la via d'accés. Llavors, què va fer Europa? Els hi va dir que no podien ells assumir això. Itàlia va deixar d'assumir aquest cos i llavors es va crear la Operació Tritó, o més ben anomenada Frontex, que potser us sona més, Frontex, la qual està dotada de 21 milions d'euros al mes. És a dir, estem augmentant el pressupost de control de fronteres per fer una vigilància, per detectar possibles terroristes que en principi venen i no fem tasca humanitària ni de salvament. Però és que a sobre, al novembre del 2016, no en teníem prou amb aquests 21 milions d'euros i ho van afegir, van augmentar el pressupost en 100 milions d'euros més. Bueno, no hi ha comentaris per dir això perquè creiem que amb tots aquests diners es podrien fer unes polítiques ben humanes i ben dignes d'acollida als països. Fins i tot amb menys diners es podria fer. Què més fan? Pues fan els famosos acords amb els països que són de les fronteres de Síria, com ja sabeu l'acord amb Turquia que va ser el març del 2016, al qual se'ls va dotar de 6.000 milions d'euros perquè controlessin la frontera i no passessin per la via d'accés que era més curta i menys perillosa. A partir de fer això, van tancar les fronteres a Turquia, control fronterer a la mar i van tindre que tots anar cap al Líban per fer aquesta via d'accés molt més llarga i molt més perillosa. Per això estan augmentant ara les morts.
Ara, recentment, també han agafat el model de l'acord que van fer amb Turquia i ara, doncs, al febrer del 2017, també van estudiar la possibilitat de fer el mateix acord amb Líbia. De moment no sé com està l'acord, però bueno, deuen estar negociant a veure quants diners. Què fa la Unió Europea? Doncs paga a països tercers per assumir i per no assumir, millor dit, la immigració que està venint, per frenar aquesta immigració, però sense assumir-la ells. I què fa? Doncs vulnera totalment la Declaració dels Drets Humans. Hi ha dos articles, el de lliure circulació i principi de no devolució i el dret a l'asil, que és un article que està contemplat a la Declaració Universal dels Drets Humans, que cada dia s'està vulnerant i no passa res. Espanya, què està passant a Espanya? Doncs que tenim un sistema d'acollida molt deficitari. Hi ha molts pocs recursos que es destinen a aquest sistema d'acollida i, sobretot, està gestionat per entitats, no està gestionat públicament, o sigui, haurien de ser polítiques públiques que es destinessin professionals i tot que estigués molt més regulat i bueno, fins ara hi ha Creu Roja, CEAR, ACSEM, que es dediquen a l'acollida d'aquestes persones. Però són concessions i també moltes vegades quan tu fas concessions de diners doncs no saps molt bé cap on van aquests diners. A Catalunya hi ha un pla de protecció internacional que el 2014 estava dotat d'un pressupost de 600 euros i el 2015 hi va haver una mica de pressió i tal i el van augmentar a 100.000 euros. Creiem que també és insuficient aquest pressupost i que des d'aquí s'haurien de ficar més remeis, com el que ha dit la Lluïsa, taules redones dins del govern per donar solució a moltes persones que ja estan aquí i que no tenen aquest dret, no tenen l'estatut de refugiat, no tenen res. Després, per altra banda, veiem com l'estat espanyol té diners per lo que vol i per lo que no vol no, com 290 milions d'euros que estan destinats a defensa interior. D'aquests 290 milions d'euros, només 10 milions han anat destinats a les persones refugiades. També creiem que és una vergonya. Per tant, la política exterior que té el govern espanyol creiem que és genocida. Per últim, una gestió de les fronteres, per exemple, la frontera sud que ha tingut l'estat espanyol, en la qual sabem el cas de les morts del Tarajal, que hi va haver, fins i tot han pogut assassinar a persones, no només han tancat les fronteres, sinó que poden arribar a perdre la vida, no? Aquestes persones que estan intentant venir. I també denunciem les devolucions en calent que s'estan fent, també, que ningú fique cap fre, ningú fique res. Per tant, des d'Estum Mare Mortum, Tarragona, considerem que Europa està cometent genocidi per acció, en el cas del Tarajal, perquè maten directament a les persones, però també per omissió, quan veiem cada dia que mor gent a la Mediterrània i no fem res. Nosaltres som còmplices d'això, també, creiem. I a part, el genocidi fa que s'enriqueixin les màfies, perquè dins de totes aquestes vies hi ha moltes persones que s'estan enriquint, no? A costa d'aquestes persones que estan intentant buscar una vida digna, poder viure en un lloc que els hi puguin donar oportunitats que els seus països no tenen. I per últim, volem clar, després de totes aquestes dades tan negatives, pensem, ostres, hem de donar alguna solució, no? Tot això, doncs, bueno, podem fer moltes coses. Per exemple, doncs podem informar-nos d'on tenim els nostres diners i fer una mica de poder transmetre a la ciutadania què fan amb els nostres diners als bancs, perquè som lliures de poder decidir on tenim aquests diners. També tenim opcions amb l'energia, amb la telefonia, amb
creiem que petits canvis que puguem fer nosaltres com a persones individuals poden tindre un impacte molt més gran a nivell global, però que hem de començar nosaltres a nivell individual. Per tant, és una responsabilitat de tots això que està passant i sobretot són persones, no són refugiats. I això moltes vegades ens oblidem, no? Els veiem com diferents i en realitat ens podria passar a nosaltres, no? No sé si teniu alguna pregunta. On... No l'havia vist. Això que dius que nosaltres podríem ajudar en coses com, per exemple, dius telefonia, tot, què podem fer amb tot això? Jo estic disposada a fer-ho. Doncs... O sigui, electricitats, telefonia, bueno, bancs... Si tu t'informes de quines empreses, quines opcions tens a l'hora d'agafar, per exemple, un contracte amb un mòbil, hi ha diferents opcions... I potser les que són més conegudes són aquelles que estan ja dins del sistema del poder polític o de l'IBEX 35 o de totes aquestes empreses que estan, i n'hi ha d'altres que són més petites, més, bueno, que acaben de començar, o més cooperatives. Hem de mirar més el fet de les cooperatives, perquè són, normalment s'inverteixen els diners amb causes més ètiques, o pel medi ambient també. Llavors, jo te'n puc dir algunes quantes per si et vols informar, si sí. Vols després sí, sí, sí. En parlem i, sí, sí. I te'n dic. D'acord. Algú més té alguna pregunta? Hola, bona tarda. M'agradaria que parléssim una mica de la campanya de la macro espectacular campanya Casa Nostra, Casa Vostra, que bueno, una opinió molt personal meva i de molta gent dels moviments socials, no només meva, és una campanya feta d'alta a baix, no, que no va recollir totes les iniciatives i anhels de la gent de base, i m'agradaria que parlessi una mica i la posició, el posicionament d'Stop Mare Mortum en aquesta campanya. Gràcies. Bueno, com a Stop Mare Mortum vam col·laborar amb la campanya esta, en certa part, no? Aquesta campanya jo no la conec des de la part més interna, però el que sí sabem és que era un grup de gent que amb els seus mitjans i el seu camp d'acció tenien gent del món audiovisual i gent de la premsa i tal, clar, que tenen aquests mitjans de mediàtics a abast, es van fer la proposta aquesta de què podem fer nosaltres i va ser una cosa molt mediàtica. Stop Mare Mortum Barcelona, diguem, que és, va col·laborar bastant al principi amb ells i altres entitats com Sos Racismo i un munt més, i van fer un manifest, aquest famós manifest que demanaven que signés tothom, va estar bastant consensuat. També és una campanya que es va fer cuit i corre, amb molts de mitjans, i potser tothom no va tenir temps de dir tot el que volia, però quan se va treure el manifest, està allí, sé que va ser consensuat. De totes maneres, sé que a nivell de moltes entitats, o inclús d'Stop Mare Mortum, hi ha persones que no acabem de tenir massa clar del tot, si els modus, no? Era com un carro que passava i t'havies de pujar o no. Vam donar suport perquè vam pensar que era una bona iniciativa que a nivell de població i a nivell general ha arribat a moltíssima gent, i hi ha gent que s'està apuntant ara a altres o creant altres plataformes. En el cas de Mataró he sentit que s'ha generat Mataró Acull recollint, pues, el neguit de gent d'allí que a través de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra va dir, hosti, i nosaltres què podem fer?
i gent d'altres entitats o nosaltres mateixos de Mare Mortum ens ha costat alguna persona que a través d'aquesta campanya l'ha conegut i ara vol venir a CUP a col·laborar. Vull dir que amb la part mediàtica la podem aprofitar entre tots perquè és un ressò molt gran que he tingut. Crec que tenen intenció de seguir fent alguna cosa, es veu que no s'acaba aquí, però tampoc no ens ho han explicat. I sé que a nivell de moltes entitats que porten molt de temps treballant en defensa dels drets humans i picant pedra des de fa molts anys, doncs potser no han acabat d'entendre, bueno, no s'han sentit consultats ni tinguts en compte. No, no sé, és una cosa que està a la balança, ha posat ha arribat a molta gent, que tots aquests esforços que fem entitats com les nostres, portem mesos aquí a Tarragona picant pedra i no se n'han enterat, i aquests s'han passat per la tele, per la ràdio, per tot arreu, i ara tothom sap que hi ha unes campanyes per defensar els drets dels refugiats. Des del meu punt de vista, benvingut sigui. Jo voldria afegir que vaig estar mirant el concert per les persones refugiades i les intervencions que hi van haver, no totes, però molt gran part, les vaig veure molt reivindicatives, que em pensava que a la TV3 es pararia una miqueteta, no, això, o que hi hauria més control a l'hora de dir les coses, i a mi em van semblar unes intervencions bastant colpidores, vull dir que es van poder dir la seva, i vale, ho va veure la TV3, no, Catalunya, però crec que almenys van fer una mica d'impacte. Ara què passarà? Doncs ara seguirem les entitats que estàvem abans, igual, a fer la feina, a intentar sensibilitzar, i si ells es volen unir, volen fer alguna cosa, o jo crec que ara haurien d'unir-se, no, a totes aquestes plataformes i entitats que ja porten més temps, per donar aquest ressò que ells tenen, aquests mitjans, no, per poder arribar a tanta gent, i a una, bueno, fer unir esforços, no, també una mica l'objectiu d'avui, no, d'això també és que ens coneguem les entitats i pues això, crec que hauríem de... Sabeu què s'han fet de tots els diners que s'han recaudat amb aquesta campanya? Mira, jo vaig llegir a la mateixa pàgina web de Casa Nostra, Casa Vostra, van dir que després de fer el concert i agafar tots els beneficis que es tindrien, convocarien projectes, vale, associacions o entitats que tinguessin projectes a fer a Grècia, vale, perquè ara hi ha tot aquest volum de gent a Grècia que estan en camps de refugiats bastant a la intempèrie i sense recursos ni res, i es valorarien aquests projectes per gent de diferents entitats, professionals de diferents, no els de Casa Nostra, Casa Vostra, sinó diferents entitats que ja tenen una trajectòria en projectes d'aquest tipus, i llavors jo crec que ara estan en el moment d'acceptar projectes, no? De rebre projectes, els estudiaran, i en principi allà a la pàgina web ficava que es destinarien a subvencionar, no? A poder aportar diners perquè realitzessin projectes que són necessaris. Ho sento, eh? no vull fer cap comentari contra, estic completament d'acord amb vosaltres. De fet, jo vaig participar de Stop Mare Mortum, tinc molts amics dintre d'aquesta plataforma, teniu tot el meu respecte, però la meva pregunta, insisteixo, en Casa Nostra, Casa Vostra, a la destinació dels diners de Casa Nostra, Casa Vostra, no penseu, si voleu mullar-vos, genial, si no, ho accepto, no penseu que aquests projectes, d'una certa manera, els diners aniran a parar una altra vegada, una vegada més, a les entitats amb cara i ulls, com sempre, amb gent alliberada, amb gent amb moltes, molta, com es diu en català? No, no,
amb molta gent que ha fet ja molts projectes abans. Jo estic parlant, per exemple, d'una entitat de CEAR, a la millor, o ACCEM, que jo penso que també guanyaran aquests diners, no? Comparant una CEAR o un ACCEM a una, per exemple, Papers per tothom, penso que aquests diners de casa nostra, casa vostra, haurien, i no penso jo, només jo, molta gent pensa així. En primer lloc, la transparència, que no n'hi ha de transparència. No n'hi ha de transparència a casa nostra, a casa vostra. En segon lloc, aquests diners, en comptes d'anar a aquestes entitats que tenen gent alliberada, gent amb temps i amb traça per fer projectes, no? I molt bé, per què no pensen també en aquestes entitats que ni tan sols CIF té, però és gent que està pencant fa anys i anys i anys, fins i tot gent amb gent migrada i refugiada dins d'aquestes plataformes, però que no tindrien opció a fer aquest projecte i a participar d'aquest concurs per guanyar els diners, un poc de diners de casa nostra a casa vostra. Gràcies. Vale. Resumidament, nosaltres no estem dintre dels òrgans de decisió de casa nostra, casa vostra, així que no tenim ni idea el procés que estan fent, quines entitats estan tenint en compte. Transparència la prometen. Llavors jo m'esperaré a veure quan et signin aquests d'això, i crec que no ho decidiran ells sols, eh? De fet crec que van dir que buscarien els assessors externs provenients d'altres plataformes i moviments socials, i que tot això se publicarà i serà públic. Confio que algun dia, quan es publiqui, opinarem, perquè no ho sé a data d'avui. Bueno, tenemos que cortar. La última pregunta, por fin, la última. Bueno, no és una pregunta, simplement perquè jo pensava que sóc l'única que dubtava en casa nostra, casa vostra, perquè crec que des del principi sí que van començar amb gent d'activistes, etcètera, etcètera, però després, quan la van donar més importància a nivell mediàtic, els ajuntaments o els governs de cada municipi que negaven acollir els refugiats o donar ajudes als refugiats, tant per exemple aquí a Tarragona, com vosaltres sabeu, a Vilaseca i en molts llocs, el dia de la manifestació de casa nostra, casa vostra, van anar i van participar de Convergència. I clar, jo em vaig quedar... què estem fent? Això té dos parts. M'alegro molt que molta gent s'està conscienciant pel tema dels refugiats, però estem els oprimits i els opressors demà agafats de la mà en una manifestació, i cadascú, uns estan reivindicant els drets humans i altres estan fent postureo. I clar, doncs... És aquelles coses que quan surten a la tele els polítics volen sortir tots a la foto. Es va veure molt bé el dia que aquí a Tarragona es va fer la petita cosa que es va fer de casa nostra a casa vostra al balcó. Van dir, ara farem una foto, i tots els polítics estaven allà darrere. Se va acabar la foto i van marxar a la meitat, o tots. Vull dir, sí, ha sigut així. I igual també el concert, i van anar a tots i tal. Si ha de servir perquè després tinguin el mínim de vergonya de fer alguna cosa del que allí s'estava dient, seria genial. Perquè tampoc ja no espero molt, però sí, són efectes col·laterals de tenir les càmeres davant.